diria que, com sempre, estem fent avui una cosa singular. Però el nostre el senyor Nolla, que és la persona que persegueix cada dia que puguem obrir aquestes pistes, que puguem donar uns bons serveis, que puguem estar al servei també dels esquiadors, però sempre amb una idea. El que pretén és, primer, generar una activitat econòmica pròpia de la comarca, que genera llocs de treball, genera per tant benestar, que genera qualitat de vida i que dona servei al conjunt d'oportunitats per desenvolupar-se com a persones, per desenvolupar-se com a professionals i per retornar a la comarca i al país tot allò que entre tots li ens hem donat. Fora provincial.